El govern activa un nou programa de lloguer garantit per incentivar que els propietaris posin pisos buits al mercat. En el marc del debat d'orientació política, el cap de govern, Xavier Espot, ha anunciat aquesta mesura pensada per mobilitzar habitatges inactius cap al lloguer residencial. El programa garanteix una renda estable als propietaris, d'acord amb els preus regulats per l'administració. Aquesta iniciativa s'emmarca dins d'una estratègia més àmplia que vol posar en circulació 500 pisos públics de lloguer assequible abans del 2027. Ja s'han adjudicat 70 pisos i 160 més estaran disponibles pròximament. També es planteja aixecar la pròrroga forçada dels contractes, amb l'objectiu de recuperar la confiança del sector privat sense liberalitzar totalment el mercat. Paral·lelament, s'estan ampliant els avals públics per ajudar a la compra d'habitatge, especialment entre els joves i la gent gran. Amb aquest paquet de mesures, el govern vol garantir l'accés a l'habitatge en un mercat cada vegada més tensat. No t'oblidis de seguir-nos per més actualitat.